Aquest diumenge 13 de març i amb un temps primaveral s'ha inaugurat el Parc de les Aigües de Figueres, una zona verda de 20.000 metres quadrats a menys de 5 minuts a peu des de la plaça de l'Ajuntament. És el segon espai verd de la ciutat en extensió i inclou jocs per a la mainada, aparells per fer exercici i esport i zones per passejar. Es troba al sector Costa Brava, on s'han obert nous carrers, s'han creat places d'aparcament i on també ha entrat en funcionament la nova escola. La inauguració l'ha presidida el conseller Lluís Recoder, que ha fet un recorregut per la zona. Moltes famílies han aprofitat el bon temps per conèixer el nou parc. En lloc com els parcs, en lloc com els jardins, podem exercir la ciutadania i podem passejar i civilitzar-nos. Estem realment orgullosos d'aquesta zona nova que estrenem, aquest nou pulmó verd al cor de la ciutat. Just a 5 minuts del cor de la ciutat, de la plaça de l'Ajuntament, hi trobem aquest parc fantàstic que avui estrenem. Un parc que té la virtut primera del compromís amb un determinat model de ciutat, d'àrees verdes, de sostenibilitat. Aquest és el gran orgull del dia d'avui, que recuperem un espai d'hortes, en fem un parc, en fem un parc per a usos de la societat i ho fem amb un fil de continuïtat amb la història precedent. Aquest parc relliga els barris Sandrassos, Horta de l'Hospital i Horta d'en Capellera amb el centre de la ciutat. En els propers anys a la zona s'hi construiran 900 habitatges. Aquest parc, de fet, vertebra àrea d'activitat i en els propers anys veurem com hi arriba la vida en forma residencial i veurem com s'hi poden concretar més de 900 nous habitatges perquè noves famílies vinguin a construir els seus projectes de vida propi aquí, entre nosaltres. Alguns d'iniciativa privada, els altres d'iniciativa pública protegida. S'hi generaran habitatges, s'hi ha generat ja un parc i s'hi han obert, s'hi han generat nous carrers, de llevant a ponent de la ciutat. Nova vialitat que ens ajuda a cosir ciutat. El que eren barris inconexes, el que era vialitat inconexa, ara va articulant a poc a poc i va relligant a poc a poc aquests barris que teníem aquí. El conseller de Territori i Sostenibilitat, que ha presidit la inauguració, ha destacat algunes de les característiques del nou parc. Les espècies vegetals que s'han plantat són les pròpies del lloc, es regaran amb aigua que s'ha tret o que es treu d'una mina que ja hi era i que s'ha rehabilitat, d'un pou que ja hi era. Podeu veure doncs, aquí aquest arbre monumental, aquest plàtan monumental, no?, que dona fe d'aquest passat. És un parc que tindrà un baix cost de manteniment i com hem vist ja la gent se l'ha fet seva, se l'ha fet seu, no? Sobretot la canalla que avui doncs, corren per aquí, seuen, fan activitats. O sigui que la veritat és que me'n sento molt, molt satisfet, no? Me'n sento molt satisfet com a conseller i me'n sento molt satisfet també com a exalcalde, que sé apreciar el valor que tenen aquestes coses per una ciutat i en aquest cas per una ciutat com Figueres. Aquest acte inaugural, que ha comptat amb tallers infantils a càrrec de l'agrupació Xiprers al Vent, s'ha tancat amb l'actuació de la Jove Orquestra de Figueres. Thank you.